Hola, me llamo Lach y os mando un saludo desde la Rafa Nadal Academy. Estaba buscando un campamento, que lo quería de tenis, y cuando mi madre me dijo que habían abierto el de Rafa Nadal, le pedí que quería venir a este. La insistència d'aquesta menuda de 10 anys tenia fonaments. La recompensa era trepitjar una factoria que neix amb l'objectiu de cisellar cops de raqueta, però també lliçons vitals. L'Acadèmia de Rafael Nadal, el gran projecte del Manacorí, afronta un estiu a ple rendiment amb quasi 100 alumnes. Poder disfrutar d'ell com si fos algo normal és una meravella. La primera volta que jo el vaig veure estava molt nerviós, però ara ja és algo completament normal. Rutina de convivència amb un mite dins unes instal·lacions d'avantguarda, ben de vora del museu, on es guarden els tresors de Nadal. Però darrere cada copa aixecada hi ha una filosofia ja icònica que es pretén transmetre. Una mitologia semblant a la d'en Rafael, però en la valoració de que avui té el tenis actual. És centre del rendiment, sí, per una part, però també acceptem a tot tipus de nivells. El que volem és, en realitat, és gent que vulgui aprendre i que tingui ganes de millorar i pujar al seu nivell. Basat sempre tot damunt la fortalesa mental, basat damunt el respecte cap a tot, cap als contrincants, cap als entrenadors, cap a les instal·lacions. Val més que el fet que vegin el Rafael entrenant 5 minuts, val més que moltes coses que els hi puguem dir. No? Nos dice que tenemos que seguir adelante con el tenis, cómo empezó él, nos da ejemplos, que hay que seguir adelante, que hay que tomárselo no como una competición todos los días y bueno, pues nos está animando. El ir de la zona de confort, de la comodidad, aquí es diferente, aquí tienes que hacer amistades, tienes que relacionarte más, está muy bien también. Poques inspiracions millors que les que generen a dalt, però sempre tocant de peus a terra. És passió, és passió pura. A mi sempre m'ha encantat el tenis i vull fer alguna cosa més, vull ser algú important en el món del tenis. Rafael, doncs n'hi ha un. És un tema difícil, sabem que és algú a llarg plaç, a molt llarg plaç, però en el camí tot el que anem formant, tant tenísticament i sobretot com persona, entenem que serà en benefici de tots. Primer, malgrat que qualsevol jugador d'aquests que vinguin aquí sigui capaç de ser un bon jugador de circuit professional i, en segon lloc, que també és igual d'important, hem de ser capaços que la gent que no arribi a ser un gran jugador, la gent que no arribi a jugar en el circuit professional, almenys el manco la seva experiència aquí li hagi resultat positiva. Sé que perder no es fácil, pero bueno, hay que asumirlo porque después vas a corregirte, vas a empezar a ganar y no hay que desesperarse por perder. Cop magistral de sentit comú per Nolats. Els hereus del número 1 aprenen aviat.